Mira, jo soc educadora social i soc musicoterapeuta. Llavors, arrel de tot això, el meu cap pensa, com que estava d'educadora en residències, pensava, ostres, per què la gent gran, quan arriba a una residència, ha de deixar de fer coses que li han agradat fer tota la vida, com és cantar en una coral. I llavors, arrel de donar-hi moltes voltes, vaig dir, ostres, per què no aquest projecte el traslladem o sigui, aquesta activitat de cant coral el traslladem a altres llocs. Llavors, quan jo començo amb residències a fer aquest projecte de cant coral, què veig? Doncs els beneficis que això comporta, no? A nivell cognitiu, doncs, el tema de l'estimular la memòria a curt i llarg termini, el tema de millorar el tema de la parla, millorar o mantenir les capacitats verbals, a nivell físic, la coordinació neuromotriu, millorar-la, a nivell socioemocional, és molt important que quan envellim no deixem de fer coses, per tant, mantenir els nivells de participació és clau, alhora que millorar l'autoestima. Quan ells acaben de fer un concert i els hi dius, ostres, no només jo, o els hi diu la gent que els ha vingut a escoltar, que bé ho has fet, això és una pujada d'autoestima, d'adrenalina i de tot. I aquestes piles, a la gent gran això els hi dura, bueno, què? Dies? Doncs perfecte, són dies que estaran més alegres. I espais també també m'interessa a nivell espiritual, a nivell transcendental, perquè reflexionem molt sobre coses que passen, reflexionem molt sobre les cançons que cantem, què ens porten, i moltes vegades això, surten temes del passat, me'n recordo dels meus pares, me'n recordo del meu marit que ja no hi és, me'n recordo de la relació que tenia amb els meus fills quan eren petits, i això és fonamental, i compartir-ho, doncs mira, encara és millor. Cantar en grup. Que bonic pensar que tots ens necessitem i que si tu no hi ets, hi ha alguna que trontolla, no? Per tant, tots sumem i és bàsic això, sempre els hi dic. Quan un avi surt, una àvia, surt del taller més content de com ha entrat, ho hem aconseguit. O quan estem cantant una cançó i aquest avi o aquesta àvia li cau una llàgrima, també ha aconseguit l'objectiu. Que més, quan entre ells riuen, s'expliquen, quan fem jocs així més dinàmics i es posen a riure perquè «Ai, t'has equivocat!» Doncs ja està. Vull dir que al final buscar espais comuns de compartir aquestes veus, de compartir... Jo, mira, a mi m'ho dona tot això. Acabo molt cansada mentalment, acabo molt cansada físicament, però a la vegada amb les piles i les bateries molt carregades. Perquè jo també, quan surto d'un assaig, surto molt més contenta del que he entrat. I per mi això ja és èxit en la meva feina. I ja està, i a vegades penses, ostres, és que ho estic fent bé, no ho estic fent... I al final penso, si surto contenta, si jo estic contenta del que estic fent i ells estan contents, les persones que reben aquest taller estan contentes, i és això, no? S'ha de tenir molta empatia, s'ha de tenir molta paciència i a la vegada has de sentir, sobretot. O sigui, les coses aquí, amb gent gran, i a la vida en general, però amb gent gran, molt les has de fer des d'aquí, sempre, perquè si no funciona. Per tant, quedaria com amb dues frases, no? De dona vida a la vida a través de la música i qui canta els mals espanta. Això és bàsic. I ja està.